Què passa, mites? Tot a lloc, avui, un dia més, ens trobem al canal de Mítics. I a mi, el Sergi, com sempre, m'acompanya els meus bons amics Adrià. Bon vespre, Adrià. Bon vespre, Sergi. I el meu bon amic Marc. Bon vespre, Marc. Hola, Sergi. Doncs, nois, com no podia ser d'una altra manera i amb aquesta samarreta tan maca, avui us portaré un vídeo del... Sabeu quin equip? No, el Barça no, please. Vinga, va. Seré bo i avui no us portaré res del Barça. Però sí que està una mica relacionat amb aquesta samarreta. Què us pot semblar que serà? Fàcil, va. Bàsquet, no? Bé, m'agrada com penses, Marc. Doncs sí, avui us portaré un partit de bàsquet, un partit que és espectacular. I ens anirem al 2012. Algú pot pensar de què estem parlant? Els Jocs Olímpics, Espanya contra Estats Units, la final? Oh, ja veus. No. Parlem d'algú que aquest dia 7, o sigui, aquest dijous, va acabar la fase regular. Eurolliga? Correcte. Parlem de l'Eurolliga de l'any 2012 i us portaré exactament la final. Un partidàs entre el CSKA de Moscou i l'Olympiakos. Què? Preparats per veure? La canasta aquella, no? Sí, exacte. Vale. Bon partit, Sergi, dale. Doncs endavant, play. Doncs veiem ja la pilota en joc, que l'ha ficat Kostas Papanikolaou, un ex del Barça, i Evangelios Manzaris amb la pilota a les mans. Veiem de moment que guanya el CSKA per 55-50 i Príntesis, que falla, agafa el seu propi rebot, rep la falta i bàsquet. Un Príntesis que ja us dic que serà bastant clau en aquest partit. Aquí qui era el favorit, però aviam, perquè els que no ens entenem gaire de bàsquet, qui era el que havia de guanyar aquí? En principi el CSKA, que era una plantilla espectacular, havia de ser el que anava guanyant. I si us fixeu ara, va guanyant a falta de 4 minuts després d'aquest bàsquet de 3 punts. Per tant, encara favorita el conjunt moscovita. Home, jo aquí veig, així fent un cop d'ull ràpid, equipàs, Teodosic, Kirilenko ex-NBA i Víctor Kiriapa. No sé si també hi havia Sasha Kaun, així que... Jolín, telita, amb el CSKA d'aquella època. Sí, que el CSKA era el gran favorit, no? L'equip a batre. Sí, a més amb la pasta que anaven injectant des de l'estat rus, perquè al final el CSKA sempre ha sigut l'equip de l'exèrcit i, bueno, era un equip que ja ho ha dit el Marc abans per noms, però increïblement favorit. Ja des del dia 1 que va començar aquest any l'Eurolliga, ja deien que el que anava a guanyar sí o sí era el CSKA. I l'Olympiakos anava una mica com a tapat. Ja va donar la sorpresa a semifinals contra el Barça. I, bueno, aquí de moment, no, per sort, el conjunt del CSKA no està donant la sorpresa, perquè veiem aquí 57-52 en el marcador quan falten 3 minuts i 40 segons per acabar el partit. Nenad Kristic és el pivot, no és Sasha Kaun, que també és un ex-NBA, Nenad Kristic, així que era un equip que tela. Sí, l'únic que el Kristic aquí a Eurolliga sí que era bo, tot i que la NBA no va acabar de fer-ho tan bé com s'esperava, per això. I no sé si us heu fixat, però té un cabell super raro. Sí. I aquí hem vist com l'Olympiakos ha perdut la pilota i ara està atacant el conjunt de vermell mitjançant Alexei Shved, un jugador que a dia d'avui està encara al CSKA després d'haver fet les Amèriques, haver tornat a Rússia i, bueno, molt bo, com tant de bo és Andrei Kirilenko, que acaba de fer ara el punt 59 del CSKA, que veient ara, a falta de 3 minuts, cada vegada es veia més clar que aniria guanyant el conjunt de Rússia, Sí, aquí pintava xungo. És que 7 punts de diferència i falten només 3. Però ara, Kostas Papanikolaou, com he dit abans, un ex-Barça. Aquí ja era ex-Barça. Intento assenyalar aquesta samarreta, m'equivoco de costat. El Kostas Papanikolaou, que després va intentar fer el viatge a Amèrica i no li va funcionar, i aquí ha fet un triple bastant important, Però aquí ja era ex-Barça? No, aquí encara no havia arribat al Barça. Després d'aquest any va venir al Barça, no va fer-ho malament del tot, però tampoc va ser el que s'esperava destacant i després ja se'n va anar a NBA per tornar a l'Olympiakos una altra vegada. Però aquí, com veiem a la repetició, el triple superràpid, que no li ha donat temps al defensa ni a puntejar-lo pràcticament, Sí. Molt bona circulació. A mi el que m'agradava era el base aquest de CSKA, en Teodosic, no? El que li va fotre el triple aquell a Espanya, no sé si era un Eurobàsquet o un Mundial a l'últim segon. Aquella és una altra de les canastes que ens podríem apuntar per portar aquí al canal de Mítics, perquè és impressionant. I veiem aquí ara que falta poc més de 2 minuts i el conjunt moscovita amb la pilota.
en el bàndol ofensiu mitjançant Milos Teodosic, que marca jugada, pilota entre mig de les cames, pilota per Andrei Kirilenko, que entra, falla i una nova falta a favor dels russos. Pinta malament aquí, Ara hi ha els dos equips en bons. I aquí AK-47, que anota el punt 60. El Kirilenko, per cert, sabeu per què li deien AK-47? Sí, no? Perquè perquè aquesta arma és russa, no? Sí, un amic seu, com els seus inicials era Andrei Kirilenko, AK, li va dir que es fiqués al 47 i així seria l'arma de destrucció russa. Ja ves, tio. Està currat pensat. Està currat pensat. És un dels sobrenoms que molen més, en veritat, a l'NBA. Bueno, ex-NBA, lògicament, vull dir. Sí. I ara veiem ja la pilota en camp ofensiu per part dels grecs, Vasilis Spanoulis, que encara el seu defensor amb un triple, falla, però el rebot pel mateix equip grec mitjançant Papalukas, Papa Nicolau, que està sent de moment decisiu, de moment. Sí, i Spanoulis molt poc, s'ha de dir, sol ser protagonista en les finals i de moment res de res. Sí, 100%, aquest ha fet, segons les estadístiques que hem vist. Sí, un Papa Nicolau que era molt jove, però tot i així anava agafant galons mica en mica i en aquesta final es va sortir. En una final, això, Déu-n'hi-do. Que a més en aquesta final podem veure pel marcador que no han sigut gaires punts, però és que a la mitja part a l'Olympiakos portava només 20 punts, mentre que el CSKA només en el segon quart hi havia anotat 24. O sigui, la veritat que la primera part de l'Olympiakos va ser força per oblidar. Sol passar en grans partits que hi hagi molta tensió, que solen, no sé si per por o per nervis, però solen haver-hi anotacions baixes de normal, no? Sempre hi ha excepcions, però tant en el futbol com en el bàsquet, com en tot, a les finals sempre són partits molt estranys. Doncs sí, normalment a les finals és el que dius, la tensió fa que, en aquest cas en el bàsquet, els canells fallin més, però no com ha fet ara Georgios Príntesis, que fica el seu equip a només 2 punts del CSKA de Moscou, a falta d'1 minut i escaig. Aquí està, vamos, igualadet. I entrem ara l'últim minut. El CSKA sempre es bloqueja al final, tio. Això és el que em fa més ràbia. Porten equipassos i fatal. Jo aquell any haig de reconèixer que volia que guanyés el CSKA perquè m'encantava l'equip, però igualment, veure l'equip no favorit, anar mica en mica des de darrere, des del principi, i anar remuntant també, vulguis o no, dona una mica de ganes de que guanyin. I aquí un tap sobre Georgios Príntesis a falta de 35 segons per acabar el partit, que pràcticament feia que els russos es veiessin amb la medalla ja penjada al coll, Quin moviment de Príntesis, semblava jo a la Lliga de Veteranos, Déu meu. I Teodosic entrant i em sembla que han pitat falta abans de la cistella. Anava a dir que fàcil, no? No, ha sigut falta de Papa Nicolau, crec. Sí, ha sigut falta abans. És que m'ha passat el mateix, Adri. Pensava, no pot ser que sigui una canastra tan fàcil més, faltant 20 segons per acabar. Aquí van de 2, ara de 3, i si la fa Teodosic de 4 a falta de 20 segons. O sigui, això em sembla irremuntable. I més sabent que Teodosic, mira, 88% en tirs lliures. Saps? Vull dir, aquí era caòtica la situació. Sí, però alguna ha de fallar. Exactament. En el moment clau falla. Pilota per Vasilis Spanoulis. Spanoulis, que creua al mig del camp. Supera el seu defensor, busca la passada pel triple per Papa Nicolau i falta clara abans del llançament. 10 segons només per acabar el partit i Teodosic amb cara de no saber què ha passat. Sí, és estrany que falli un tir lliure en Teodosic. He vist el percentatge, vull dir. I aquí el Papa Nicolau els tirs lliures, que has dit que no havia fallat res, no, Sergi? Sí, encara no havia fallat cap tir lliure. En el partit, no. I de moment continua sense fallar, Els seus fills estaran contents, els Hijo Nicolaus. Terrible. Papa Nicolau es prepara i tampoc falla aquest segon tir lliure i temps mort senyalat pel conjunt del CSKA de Moscou amb el marcador 61-60. De moment, nois, què us està semblant aquesta petita remuntada del conjunt grec? 10 segons falten. A mi m'està semblant interessant perquè, sobretot per el que heu explicat al principi, que el CSKA era un equip superpoderós, que era com el rival a batre per tothom, i això dona un punt d'emoció, no? Sembla complicat igualment perquè el CSKA va per davant i té la pilota, però qui sap?
té la pilota al seu camp, falten 10 segons i van guanyant. És a dir, ara mateix, saps? Vull dir que les coses pintaven fatal. Sí, Per això em molt sembla poca que gent que passarà pensaria ara. que perdés. Entre els quals m'incloc, que jo recordo estar veient aquell partit i flipar per, sobretot, aquests últims 10 segons. Exacte, el que anava a dir jo. Kyle Hines aquí, que encara era molt jove. Sí, i que després d'aquest any se'n va anar al CSKA i ja ha estat la Exacte. tira d'anys abans d'anar al Milano. La pilota ja en joc a banda dreta, no sé qui ha rebut, perquè no m'he fixat, em sembla que sí, Ramūnas Ciskauskas, un dels millors jugadors lituans que ha passat per l'Eurolliga als anys 2000-2010. Mític. I molt bon tirador de tirs lliures. Sí. A més, el problema pel CSKA ara potser és que no ha passat pràcticament temps, perquè un 9,7 segons encara és que han passat 3-4 dècimes només. Però veurem ara aquí el primer tir lliure de Ciskauskas, que va fora sorprenentment, Ha entrat ara fred, no, aquest home? Té pinta que sí. Segurament l'entrenador pensava, vinga, va, fiquem a Ciskauskas, que no falla mai, però igual hauria d'haver estat abans al camp, perquè també falla el segon tir lliure. Papa Nicolau agafa el rebot. Pilota per Vasilis Spanoulis, que creua mig camp. Queda només 5 segons. 4, 3, pilota Príntesis i la bogeria! Espectacular! Espectacular, a falta de 7 dècimes. La canasta de Príntesis, que ha tornat boja a tot el camp i a tots els telespectadors. I ara aquí no sé exactament què ha passat. Calma, encara no... Falten 7 dècimes, no? I, ara sí, un final espectacular, perquè a falta de 4 minuts perds per 7 punts i a falta de 7 dècimes aconsegueixes remuntar el partit per acabar enduent-te el teu segon títol de la història, l'Olympiakos fent la gran marxada davant del CSKA de Moscou. Brutal, Quina giravolta al marcador en tan poc temps. I quin final, quina canasta tan rara també de Príntesis, com l'aixeca així amb una bombeta i inversemblant. Jo és que vaig fotre un bot de la cadira quan ho vaig veure en persona, però brutal. És un partidàs. I sí, sobretot a mi va passar el mateix, Quan el vaig veure aquesta final que es disputava a Istanbul, que no ho he dit abans, va ser en plan, no pot ser. O sigui, tot el partit guanyant el CSKA i de la manera que ho està fent, de salvar tot el rato superior i una canasta amb un tir molt raro de Príntesis, és increïble aquest final. Totalment. Tu, Adri, què n'has pensat d'aquest vídeo? Sobretot els últims 10 segons, no? Perquè vale que a falta de 4 minuts perdien de 7, però això ja s'han vist remuntades així, no? Però que faltaven 9 segons, guanyava el CSKA i a més tenia pilota ell, no sé, és molt estrany en una final que perdis una final de l'Eurolliga amb aquestes condicions. Bogeria total per l'Olympiakos i guai que guanyin els petits, no sempre han de guanyar els peixos grossos. Exacte. Com ha dit l'Adri, això ha sigut una bogeria. I el que també és una bogeria és no donar subscriure a canals, a vídeos d'aquest canal, com és el canal de Mítics, i no donar-ni ni likes ni clap-claps. Per tant, no feu el boig, no feu com ha fet el CSKA i doneu like, doneu clap-claps i com sempre diem aquí, al canal de Mítics, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper partit. Adéu.